Aquestes són algunes de les prop de 40 embarcacions de fabricació casolana que s'han apuntat a la tercera baixada d'ànecs de la festa de Pont de Molins, gairebé el doble que l'any passat. Poc abans del punt del migdia s'han concentrat al tram del riu Muga que hi ha al costat de l'Ajuntament. Pràcticament tot s'hi val. Bidons, pneumàtics, fustes, matalassos... Això sí, sense motor i que no desprenguin residus de cap mena. Gent de totes les edats ha demostrat molta inspiració i molt bon humor, complementant l'embarcació amb disfresses de pirates, de banyistes d'època o de pilots de Fórmula 1. Construir una embarcació per fer aquesta petita travessia no cal ser un enginyer. Això sí, cal que hi càpiga força gent. Al principi de tot vam veure que teníem aquesta barca per aquí i doncs la vam ficar com a suport de tot, com a barca principal, on va ella i dos altres. Després vam posar aquests bidons aquí al costat perquè flotés més la barca i vam posar-hi la fusta perquè s'hi poguessin assentar dues persones més. I després vam lligar tres flotadors a darrere per poder anar 3 persones més. Bon viatge, Home, això... Vinga, vinga. Hola! No, no caigui aquesta. Vinga. Hem de demanar a l'alcalde que faci... És la PM, això? Tots els participants han tingut un petit ànec de record, l'element que fa honor al nom d'aquesta divertida activitat que cada any suma més participants i més públic a Pont de Molins. Ja veieu que és la tercera vegada que es fa i això ja és fantàstic. Cada any hi ha més barques, la gent està encantada de poder fer això i treballen durant molt de temps per preparar aquesta estona que passem aquí tots junts. I penseu que molta gent ahir a la nit encara a les 4 del matí estava a la festa. Vull dir que dormir poques hores, però cada vegada estan més involucrats amb això. Vull dir, això ja és el símbol de la festa. Sí, la idea va sortir d'un membre de l'associació de joves que ho va proposar i llavors ho vam començar a muntar per la Festa Major de fa 3 anys. Aquesta és la tercera edició. L'activitat es comença, els cartells i tot això es comencen a penjar un mes abans de la festa perquè la gent tingui temps de preparar-ho i llavors n'hi ha que estan més preparades amb més temps i n'hi ha que són més d'última hora, però en general hi ha força preparació per part dels participants. Bé, jo cada any ho faig. Ets molt sec, eh? Bueno, m'han tirat aigua, dintre del cotxe no, però la gent tira aigua, clar, normal. 3 anys, sí. Cada vegada faig un vaixell diferent. I avui què has fet? Un cotxe en Fórmula 1. Sí, per arribar primer. Nella notte illuminata dai fanali del consenso